Els poetes sempre s'escarrassen a comparar la sortida del sol amb un naixement. De fet, el dia neix amb la seva llum. No recordo si néixer i que et facin fora del ventre de la mare molesta tant com un raig de llum que et faci fora del llit. Els nadons bé que ploren empipats quan han de sortir, però també rondinen espantats de veure-ho tot per primer cop. Jo la recordo molt bé, aquesta sensació d'observar-ho tot per primera vegada. Que com pot ser? Doncs tinc aquesta sensació cada dia, cada minut, cada segon. Aquesta dic ser jo, l'Alba. Ho sé perquè cada dia que em llevo m'acosto al mirall i em miro durant una estona. Aquesta persona que fa els mateixos moviments que jo, sóc jo, però no em reconec. És inútil. Demà hi tornaré i l'endemà i l'altre i l'altre. Sempre que m'acosti a un mirall, serà el primer cop que vegi la meva cara. És com si cada matí tornés a néixer. Pateixo una curiosa malaltia. Agnosi visual. Tinc una lesió cerebral. Des de fa 3 anys que no sóc capaç de reconèixer allò que tinc al davant. Us puc descriure fil per randa un objecte, però no us puc dir què és. Com quan us ensenyen una obra llaunes de disseny i us han d'acabar explicant per què serveix. És com sentir amb els ulls, però sense escoltar. Sé que aquesta és la meva mare perquè el meu pare no entra mai a la cuina. I sé que això és l'esmorzar. Que com ho sé? Perquè fa tan bona olor. Per fer vida normal necessito tenir-ho tot controlat, tot apamat. Ja només per vestir-me necessito tenir la roba col·locada d'una manera especial i ordenada. Primera passada, les calces, els sostenidors. Segona passada, pantalons i samarreta. Tercera passada, sabates. He d'afanyar-me a oferir tard. 10 minuts i seré a la feina. Si cada cop que em veig reflectit al mirall m'observo per primera vegada, cada cop que surto al meu carrer tinc la sensació de no haver-lo trepitjat mai. Soc turista a la meva ciutat. Com que no reconec les façanes, m'he d'orientar molt bé. N'hi ha prou amb els noms dels carrers, amb les places, els números, els encreuaments, però a mi m'agrada molt més guiar-me pels veïns. Són tan especials i tan únics que fins i tot sense reconèixer-los i sense parlar-hi m'assenyalen el camí. Les fruites d'en Pasqual, en Pere, que fa músiques estranyes amb les eines mentre va arreglant bicicletes, l'olor de les flors de la Teresa, els crits del pati de l'escola. Ai, mira la Remei! Cada matí treu a passejar el seu net i li explica que se'l menjaria a petons. Fet, ja sóc a la biblioteca. Jo treballo aquí. No és una feina molt feixuga i la puc fer. Mai ningú ho entén a la primera, però la malaltia no m'ha afectat ni a la lectura ni a l'escriptura. I com que sóc molt ordenada, doncs m'agrada aquesta feina. No hi ha llibre que se'm resisteixi. Fins i tot en reconec alguns amb el tacte. Sovint recordo més coses dels altres 4 sentits que de la vista. El color d'una cosa també m'ajudaria, però he après a desconfiar de tot allò que m'entra pels ulls.
Aquí a la biblioteca estan contents. Normalment no tinc masses problemes, però a vegades em passen coses curioses, com quan vaig conèixer en Jaume. Des del primer dia que va venir, que li vaig semblar peculiar. Ell no sabia que jo tenia una malaltia i cada tarda venia a llegir còmics. Jo no notava que m'observava. Jo no li deia mai res. El pobre es pensava que jo no li feia ni cas. Però el problema era que per mi era com si cada dia fos un noi diferent. No podia recordar-lo. Cada dia el veia per primer cop. Al final, la meva companya em va avisar que hi havia un noi que sempre feia preguntes sobre mi i que marxava just després que ho fes jo. Un noi tímid i amb barba em va dir: In a rainbow in the sky, in the middle of the night, but the signals coming through. Em va caure bé i li vaig explicar tot i vam riure fins que la gent es va queixar. Ara som molt amics. Vam arribar a un acord. Quan ell ve a la biblioteca sempre vesteix de color verd. D'aquesta manera, només entrar, puc saber que és en Jaume. M'hi trobo molt còmode amb ell. Es va fixar en mi abans de saber quina malaltia tenia i no em tracta mai com una vella que vol travessar el carrer. Però ell no és l'únic que em fa sentir així. També faig ioga, perquè m'ajuda a relaxar-me i així doncs m'oblido d'haver d'estar pendent i atenta de tot el que m'envolta. És allà on vaig conèixer el Joan. Li agradava la meva mirada. Molta gent la troba desconcertant perquè no miro els ulls. Per mi són com dues taques. És molt més divertit mirar la boca, que s'obre i es tanca mentre surten els sons, o les galtes que s'inflen i ballen i s'enrogeixen quan menys t'ho esperes. En Joan el faig vestir sempre de color blanc. No sabria dir-vos quin dels noms que conec és més especial. Potser l'Oliver. Sí, l'Oliver. Per la manera que ens vam conèixer. Jo passejava un dia per les Rambles fins que una dona que donava de menjar als coloms, sense voler, va tirar-me alguns grans dins de la sabata. Quina mala sort, vaig pensar. M'ho havia de treure, perquè aquell gra és que em molestava tant com el pèsol a la princesa del conte. De cop vaig veure una figura que semblava humana, de bronze, elevada. Una estàtua, vaig pensar. Pobre de mi. Vaig confondre un jove estudiant de teatre que feia algun calaró amb una estàtua de veritat. Joder, tia, però què collons fots? Perdona, no t'he vist. Joder, però com que no m'has vist? És que no hi veig bé, saps? És que tinc un problema a la vista. Fota't ulleres, tia. Ulleres? Què, te'n fots? No, és que em sap greu perquè venia per allà i hi havia una senyora que tirava coses i llavors m'ha entrat una cosa al peu i anava caminant... Vols que fem un cafè i t'ho explico? Em va costar una mica de convèncer, però el vaig poder arrencar del seu pedestal per portar-lo a un bar i explicar-li tot. Sí. És com sentir amb els ulls, però sense escoltar. No sé, és que no sé què dir-te. Ja. Que costa d'entendre'm. Sí. Mira, tant si m'ho crec com si no és estrany, no? Sí. Alba. Alba, me'n vaig un moment al lavabo. No marxis, eh? I tu no fugis. No, perdona, ja hem demanat, eh? Per mi un te i pel meu company una estrella.
Que curiosa. Alba. Alba. Vam parlar més d'una hora. Tot va ser molt estrany. Vam tornar a quedar més dies i la vaig anar coneixent. No me la podia treure del cap. És perfecte. No m'ha reconegut. Podria venir cada tarda a veure-la i mai em coneixeria. Quan estigui a la biblioteca em diré Jaume. M'agradarà portar barba. Ara només cal que en Jaume conegui un dia per casualitat l'Alba i li caigui bé. També podria conèixer un Joan. L'últim dia em va explicar que feia ioga. Sempre he pensat que estaria bé fer ioga. En Joan farà ioga i coneixerà l'Alba. Encara hauré d'estar gelós de mi mateix. And I
Apa, bandarra, que és que me n'he d'anar. Adéu. No, queda. Va, queda't, No, Toti, que me n'he d'anar. Però ens tornarem a veure aquesta setmana. Sí. Com cada dijous, a la biblioteca, o els dissabtes, a ioga.